Els veïns del barri de Diagonal Mar disposen d'un aparcament gratuït en millors condicions. L'Ajuntament ha aplanat i ha tirat grava en aquest solar on estacionaven vehicles per reduir-ne els clots que hi havia i evitar la formació de grans bassals. El descampat es troba entre l'avinguda Diagonal i els carrers de la Selva de Mar i Llull.